Hola, amics i amigues. Avui, primer que tot, ens n'anem a Benavent de Segrià a veure la immensa col·lecció de ninots Rebon que té l'Adriana Vara. I després d'escoltar el Consell, com cada setmana, des de l'Institut d'Estudis Ilerdencs, des d'aquest magnífic pati, us convido a que compartiu la tertúlia Capacitats de les persones amb discapacitat amb els convidats de l'associació Aremi, d'Acuda'm, de Mollerussa i de Down Lleida. Què us sembla? Som-hi! Hola, molt bones amics. Em trobo a Benavent de Segrià, en concret a casa de l'Adriana Vara. Hola, Adriana. Hola, bon dia. Ja vam quedar un dia que vindríem a casa teva i veuríem i estaríem rodejats d'aquest museu, que si no tinc mal entès, l'Ajuntament de Benavent amb el temps té intenció de fer un museu. Fer un museu. Però d'això que t'entén, que de nines antigues, sí, sí. Aquesta és la idea que té Benavent de Segrià. En Manel Català. Sí, en Manel Català. Val a dir que aquí tenim nines antigues i ninots Rebon. I tenim els Rebons. Avui parlem del Rebon, sí. Sí, dels ninos hiperrealistes. Hiperrealistes. Que és una passada la sensació que tinc d'estar rodejada d'aquests ninos. De bebès, de veritat. De veritat que aquest sí. Que acabes de deixar és de silicona, vull dir que si el toques el veus que tot ell és molt tou, n'hi ha alguns que no són de silicona, aquest sí. Aquests són de vinilo i ja ho veus que donen una sensació però completament d'un bebè, un bebè, un bebè. De veritat que sí, de veritat que sí. És impressionant, però és que saps que me dones sensació com a de tranquil·litat, de pau? Sí, sí. Això és el que em passa a mi, quan alguna vegada estic trista o estressada, pujo aquí dalt i em relaxo. No em prenguin com a tonta o com a que estic turula. Els ninos et relaxen. Els ninos sempre han sigut per a crios. Hi ha gent que els ninos els hi fa por o no els hi agraden, però és que els ninos donen pau, donen relax. Els crios els hi ha donat sempre pau i relax, doncs pels grans encara més. El que passa és que aquests ninos Rebons, els ninos hiperrealistes, sí. No són per a canalla. No, no són per a canalla, perquè a dins porten uns microfibres que si es trenqués un bracet o alguna cosa s'ho podrien posar a la boca. Són per a nenes de 10 anys per amunt. I ara que parlàvem d'aquest relax, aquesta tranquil·litat que dona, Sí. Ara entenc que puguin parlar de les finalitats terapèutiques que poden Sí. Tindre aquests nens. Sí, sí, sí. Tenen finalitats terapèutiques per persones de la tercera edat. Per exemple, amb una persona gran. Sí. O inclús persones amb Alzheimer. Amb Alzheimer. Com, quin ús li donen? Sí, sí, sí. Vam tindre un cas, la Mercè, que va portar un nino d'aquests amb una senyora que té Alzheimer i plorava molt, i quan li va donar, ella va agafar com si fos un bebè de veritat. Va acabar de plorar i tot va ser rialles, i no el soltava. El tenia al braç, l'acunava... Però amb ella va passar tot el dematí amb el bebè relaxada i feliça. Per què? Perquè se transformava amb el que ella havia passat anys enrere. Vull dir, els hi donava tregar de vida. En aquest moment no tenia Alzheimer. Hi ha psicòlegs i terapeutes que parlen també, per exemple, d'una persona amb depressió. Pues o, també, o, per exemple, quan una mare ha perdut un fill. Sí, també. Però hi ha persones, com quan han perdut un fill, que l'agafen com un fill. I jo això no ho recomano com un fill. Jo ho recomano perquè tinguin una companyia, un nino, que els hi faci companyia, com si fos un bebè, però no que s'ho prenguin que sigui el seu bebè que han perdut, perquè si no aquelles persones, amb el temps, acabarien pitjor de lo que estan passant en aquell moment. Sí. En canvi, si el tenen com una companyia, simplement, i de tant en quant pues, el canvien de roba, o de tant en quant diuen, ah, pues mira, avui el col·loco aquí al menjador perquè mira, em farà companyia, o avui el col·loco damunt del llit que m'hi agrada més. Però no que el prenguin com si fos un bebè, perquè el bebè que han perdut. Ja ho podem convertir, per exemple, en una malaltia. En una malaltia. Jo no els hi recomano. I me'n demanen, per persones que han perdut bebès, no he venut. Però jo no els hi recomano. I què porten? Per exemple, la foto del bebè, perquè tu el caracteritzis? Sí, se pot fer. Poden portar la foto del bebè i es pot fer igual que el bebè. Però jo això sempre els dic, que no s'ho prenguin com una malaltia. Per favor, que ho de prenguin... De fet, tu coneixes casos, casos de dones, perquè Sí. Parlaves d'una senyora de Galícia. Sí, sí. I precisament no és un nino Rebon. No, és un aquella nino persona de Galícia té un nino normal i corrent, el té damunt del llit,
a la nit, quan se'n va a dormir, el posa en una cuna i té una maleta sota el llit que, quan se lleve, i diu, avui que fa fred, agafa el nino, el vesteix com si fos un bebè i li posa roba d'hivern. Si fa un dia de calor, li posa roba d'estiu i el té com un bebè. Però jo la mare penso que això... Que, la mare pensa que té la nino, sensació de fred, sí, i calor? Sí, ella ho pensa. Ella diu que com que no ha pogut tindre fills, que té aquell nino que és el seu fill. I la veritat, jo això ja ho trobo com una malaltia. I és cert que, per exemple, amb nens autistes... I tant. S'utilitzen els nens? Sí, sí. Tu li dones a un nen autista un bebè rebon i com que sembla un bebè de veritat, l'agafen amb molt carinyo. L'agafen diferent de com l'agafaria un nen normal. Un nen normal agafa un nino i l'agafa pel braç i el deixa caure i l'arrossega. Un nen autista l'abraça. Perquè sap que allò la de arrapar, arropar amb ell, l'ha d'estimar, igual com quan li donen un gosset o quan estan amb cavalls. Els nens autistes ho veuen així. I el hiperrealisme dels ninos, el trobo amb els ninos i amb el vocabulari que utilitzeu, perquè sí, quan sí. Es porta a reparar un nino, sí. Es diu que es porta a l'hospital. A l'hospital de nines. Quan sí. Es compra, no es compra en una botiga. No. Es compra... Es va buscar en una guarderia. Amb persones que facin, sí, els rebons. Sí, sí, sí. I es diu guarderia. I es diu guarderia. Sí, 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 sí. I jo també tinc, arreglo ninos i em diuen, què és l'hospital de ninos? Dic, bueno, no, a mi no em diguen l'hospital de ninos, a mi no m'agrada que em diguin l'hospital de ninos. Lo reparo, però no m'agrada que em diguin l'hospital de ninos. Sí, i els rebons, doncs, quan els faig, és un trosset meu. En cada un hi ha un trosset meu, perquè els vaig fent tots diferents, no en surt mai cap d'igual. I clar, acabes de fer i dius, mira, un trosset teu que ha quedat més bé o ha quedat més malament, i això és el que mos agrada. Adriana, heu fet un munt d'exposicions. Sí, moltes. Per tot arreu. Sí. Jo em vaig anar a veure la de Castelldans. La de Castelldans. La de Benavent, també. També. La de Benavent i la de Castelldans. La de Castelldans... Sí. Va ser fabulosa. Espectacular. Sí. No sóc sola, per això em portàvem bueno, tants de ninos. Hi ha la Mercè, que és una alumna i companya, és més companya que alumna, i la veritat és de que entre les dues vam disfrutar molt fent aquella exposició, va ser fabulosa, va ser molt gran, vam disfrutar molts aquells dies, i a part d'aquestes n'han fet el Menà, n'ha fet l'Arnau de Vilanova, en quin altre poble? A Balaguer sí, també n'han fet. Vull dir que on mos criden anem a portar els rebons. I a mi m'agradaria saber, clar, a qualsevol dels pobles que heu anat, sí. Quina és la reacció que té les persones quan veuen els ninos? Mira, no em vull donar de vanagloriosa, o no sé la paraula exacta com dir-ho, però vaig a dir una cosa. Jo, per exemple, a Balaguer, que és l'última que vam fer, la gent, la nostra parada, si no hi havia 20 persones en un moment, no hi havia gaires menys. Altres parades no hi havia tantes. Els llama molt l'atenció. Veuen com a bebès i venen a agafar-los i a tocar-los. Cosa que no ens agrada perquè, clar, s'embruten molt. Però pensa que la gent reacciona. Si semblen bebès de veritat. Si és que guaita aquest quin efecte fa. Guaita aquell com se veu. I aquest que d'or, quina dolçura. La gent ho rep en general, ho rep tothom bé. Tothom bé. T'has trobat amb algun cas de que quan ho hagin vist hagin dit uau, me fa repulsa? Sí, això me vaig trobar en Castelldans. Va haver una senyora que va entrar i després de veure'ls diu marxo, diu per què me fan juju? Dic per què, si no es mouen? Diu però és que semblen tan reals que em fa juju. En canvi, va haver dues senyores que van marxar d'allí, van anar a buscar els seus marits i van vindre els marits. I els marits van dir no volem anar a veure ninos. Diu, no, veniu, que mereix la pena que ho vigueu, veniu a veure-ho. I quan van vindre els senyors i al marxar ens van dir, noies, us felicito. Diu, perquè jo no pensava que hauria una cosa maca. Maca, no perquè ho fem nosaltres, sinó els rebons en si són macos. Jo ja no dic que sigui nostre, poden veure d'altres persones. Però els rebons en si, aquells senyors se van quedar encantats. Van dir, jo en una exposició de nines no hi aniria, però de rebons hi tornaria a anar-hi. Em van fer molta gràcia que els homes diguessin això. Sí, sí, sí. Sí, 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 sí. Sí. Bueno, i aquest és una mica el meu món. Un món encantador. Encantador. Que, amb el teu permís, sí. Ara anem
una miqueta repassant nino per sí, nino, sí, entre tu i jo, sí, perquè és que no me vull perdre cap detall. Sí, sí, tots són diferents. Un altre dia sí que em comprometo a vindre aquí a casa teva a parlar només de les nines antigues, sí, perquè sé que aquí hi ha meravelles, meravelles, sí. Aquest... hi ha nines impressionants d'un sí, valor incalculable, sí, algunes. Sí. Estem parlant de molts anys enrere. Del 1860 fins al 1900, que són les nines de porcelana. Aquestes. Doncs un altre és un dia altre venim, món. Però és un altre món. Per és això mateix món. Vull que vinguem un altre dia. Sí. Ara, si et sembla, anem a donar un repasset, sí, tu i jo. Sí, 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 sí. Moltíssimes gràcies per obrir-nos la porta d'aquest món. Sí. Tan bonic, moltíssimes gràcies, està Adriana. Està oberta a tothom que vulgui venir, però això sí, m'ho han d'avisar. Gràcies. De res, Empa. De res. Des de Cemicall us volem dir, si tens un conflicte, no deixis que un altre decideixi per tu. Vine a mediació. La discapacitat és la capacitat de ser extraordinàriament capaç. Aquesta és una frase del Groucho Marx que moltes de les entitats que coneixem d'aquí Lleida l'apliquen cada dia. Bé, capacitat de les persones amb discapacitat. Aquesta és la tertúlia que endeguem avui des del pati de l'Institut d'Estudis i l'Erdencs amb els nostres convidats, que és l'Astèrio Ruiz, usuari d'Acuda'm de Mollerussa. Sí, d'Acuda'm de Mollerussa. Un referent i un exemple. Sí, de l'Acuda'm de Mollerussa, i ja fa bastant temps que hi soc, sí, fa molts anys que hi soc. També ens acompanya Divina Fumanal, vicepresidenta de l'Associació d'Om Lleida, i Josep Subirà, membre de la Junta Directiva d'AREMI. Molt bé, hola. Jo fa, ja és la 8a edició que porto amb aquest programa. Clar, he après tantíssim de la capacitat que tenen qualsevol tipus de persona, que, no sé, podria omplir molts programes només amb els exemples que jo conec. Evidentment, vosaltres, des de cada una de les entitats, teniu referents cada dia. Ara ho has dit, no? Tu, al contacte amb una persona amb discapacitat, has vist les seves capacitats. Doncs és aquest el tipus de la qüestió. Moltes vegades, l'aspecte físic te fa veure una cosa que no és, un prototip que tu tens i t'imagines. En canvi, quan coneixes la persona, veus que té moltes capacitats, que cada un té una capacitat diferent i que cal potenciar aquestes capacitats. És així. Des d'AREMI també. Des d'AREMI ens hem donat compte, aquests últims anys, la gran capacitat que tenen els nostres usuaris i alumnes del centre. No? De tal manera que fa 2 anys que hem engegat un projecte que es diu d'autogestors, en el qual els alumnes, a partir dels 18 anys del centre d'AREMI, tenen aquella capacitat de ser autogestors i autodeterminar-se en diferents accions. O sigui, que el projecte vol abarcar que siguin els autèntics líders de la seva vida, que tinguin el control de la seva vida, que tinguin la capacitat de debatre, d'opinar, de tindre veu, de tal manera que han detectat aquests 2 anys últims que els usuaris nostres volen que la seva capacitat sigui arribar a la Junta, sigui la seva família, l'oci, els veïns, el treball, tota una sèrie de coses que hem detectat de que, carai, el que nosaltres no notàvem, ens han despertat que aquesta capacitat i tenim ganes de treballar-la en aquest projecte d'autodeterminació. O sigui, autogestionar-se i debatre els seus problemes, de tal manera que hem detectat també que usuaris nostres de l'AREMI i alumnes, i això estic parlant d'aquests 2 anys últims, no? I escolta'm, per què a mi la meva mare me posa aquest pantaló perquè jo no vull aquest pantaló, vull aquell altre? Per dinar, perquè jo no puc decidir què és el que vull dinar, que no puc decidir on vull anar. I tot això, hi ha una figura que dinamitza tot aquest projecte i notem que hi ha un potencial a treballar, però francament increïble. I això ho he vist molt a prop d'on Lleida. Totalment d'acord amb el que està dient. O sigui, fins i tot a participar dins de la Junta. Sí, sí, sí. A la nostra Junta tenim persones...
tenim dues persones amb discapacitat que són les que estan en contacte amb la resta de joves i transmeteixen les inquietuds dels joves, però no estan dins de la Junta. Si nosaltres som una entitat, com ella ha dit, que intentem promocionar que cada persona se desenvolupi a la vida ordinària amb el suport necessari i ells siguin els que decideixen la seva pròpia vida, doncs lògicament les seves decisions no les podem prendre només nosaltres. Llavors ells fan una assemblea i decideixen el que volen portar a la Junta i en coses que els afecten al dia a dia. Això fa uns anys era totalment impensable i tots els projectes nostres doncs, van per aquesta via, la màxima normalitat amb el suport necessari i ells protagonistes de la seva pròpia vida. Ells diuen si volen la viure amb parella, si volen la viure amb els pares, si volen la viure amb un amic, si volen treballar aquí, si volen treballar allà. I nosaltres professionals el que hem de fer és escoltar-los i intentar buscar la solució a el que s'estan proposant. Però ells són els que decideixen el que volen fer, perquè lògicament cadascú té el seu gust. Un vol fer pues, pintura, un altre vol fer pues, escacs, un altre vol fer bàsquet, un altre vol fer pues, vol treballar on sigui. S'ha d'escoltar i una vegada que escoltes, com l'Estèria, o música, que m'ha deixat sorpresa. Sí. Perquè l'Estèria, parlar de l'Estèria és parlar de les competències amb la música, no, Estèria? L'experiència tan al poble sí, com bueno, jo vaig començar amb un grup de músics del poble que vam formar una orquestra i amenitzem les verbenes i les festes del poble. Va haver un músic que ens va deixar i llavors hi ha una amiga meva que és la Pilar Pelegrí, que tu molt bé coneixes, sí. I em va dir, podries vindre amb la coral parroquial. Anàvem amb la Pilar Pelegrí, anava a classes de música, la meva visió, perquè tinc la visió reduïda, no m'ha permès aprendre solfeig, tot ho he fet de vida, i amb la Pilar Pelegrí, doncs, bueno, llavors un dia em va dir, bueno, va enviar targetes i anàvem a cantar les bodes a fora. Tal és així que llavors feia classes a casa seva, i vaig tenir la sort de poder fer classes a la seva filla Paula. I llavors amb 10 nanos que vam agafar allà, també els vaig fer classes de bateria, i llavors no sé si es van reunir un grup de pares a Sol Temprat, un dia em va dir, escolta, diu, per què no fas bateria als companys de la CUDAM? I n'estic molt content i n'han après força, vull dir que és una cosa molt positiva que amb ells els hi agrada, ho disfruten i es treballa molt bé amb ells. Sí, sí, i estan molt orgullosos de tu. I sí, vam vindre sí, amb el programa sí, i vam gravar sí, com feies les classes. I després fem això de l'Equipo Ja, que anem als col·legis. A l'Equipo Ja, sí. Explica'ns què és això de l'Equipo Ja. Que anem als col·legis, els hi expliquem un conte, ara vam anar l'any passat a Arbeca i a Torregrossa, els nens s'ho van passar molt bé s'ho van passar, perquè els hi vam explicar el conte de l'orquestra. Són els contacontes? Sí, sí. I amb música? Sí, sí. I això, amb l'Esther Temprado, que és una gran assistenta social que ho ha portat molt bé, doncs han pogut fer aquest tipus de coses. Sense ella i la Pilar potser no ho haguem pogut fer. I la veritat és que doncs, ha sigut molt positiu, ells ho disfruten, després s'ambienten d'una altra manera i coneixen un món diferent. Ara suposo que estem lligant per anar al Pompeu Fabra, doncs ara ho hem d'acabar de lligar, i ells se senten contents, se senten diferents, tal com està la societat avui, se senten diferents i se senten persones, que és el que Estèria, és important. I com te sents tu? Jo, doncs, amb la meva... Et sents valorat? Jo sí, vull dir, amb el meu problema, que és la visió reduïda, doncs sí, la veritat és que sí, hi ha gent que els ha agradat que anés a cantar les bodes, hi ha gent que m'han demanat per cantar en un enterrament perquè m'ho han demanat, i bueno, jo estic content, vull dir, no em puc queixar, vull dir, no tinc cap queixa de ningú jo. Referents com persones que hi ha a les vostres entitats, per exemple, per dir, dins de l'esport, bueno, amb campionats... Més que cadascú destaca una cosa, ell és un exemple de música, sí. És sorprenent la cultura que té de música i el que té transmet. Una cultura impressionant. I el que transmet. Jo si em permet... Pot tenir un defecte visual, però estic segur que jo no te'l veig el defecte visual, perquè jo escoltant és que em dona plaer escoltar-lo, perquè coneix el que està parlant, perquè te transmet entusiasme per la música, un exemple és que... Sí. Jo la veritat és que hi ha companys a la CUDA, n'hi va haver un que va estar a la Selecció Catalana de Bàsquet, n'hi tenim un que fa el full informatiu que porta el tema d'informàtic molt bé, després hi ha una companya que sap els anys i els compleanys, i si avui ella m'ho diu, nosaltres no ens en recordaríem, vull dir, n'hi tenim un altre que és un gran nedador i juga molt bé a tenis taula, un altre company, vull dir que són coses... Es tracta d'explotar cadascú el potencial que té, que a vegades sí, els desconeixem. Sens dubte, si m'ho permets, en part, sí. Te comentaré, el proper dia, 30 d'abril, nosaltres, ara a mi, ja fa 3-4 anys que estem organitzant la cursa juntament amb els vins de Balàfia i fem el que és la cursa en la qual hi ha una caminada d'un quilòmetre, una de 5 quilòmetres i una altra de 10 quilòmetres. No? I amb tot aquest tipus de curses, allí participen gent amb tot tipus de discapacitat.
de tal manera que la discapacitat ja no la veu ningú. No la veu ningú. O sigui, i jo em vaig quedar també sorprès l'última cursa que vam fer, que vam tindre tres corredors de visualització reduïda, en el qual això, clar, portaven un acompanyat, òbviament, ho portaven, no? Perquè hi havia algú més afectat que altres, però una important reducció de visualització. Però què passava? Que l'acompanyant permetia de que vam poder assolir la cursa de 5 i fins i tot, me penso, que la de 10 quilòmetres. Això, a partir d'aquí, doncs, podem parlar del que és la discapacitat. No, és capacitat perquè aquesta gent pot participar en qualsevol tipus de cursa. Sí, he estat parlant amb companys de la vostra entitat, sí, que estan anant a campionats. Correcte, és el que a nivell comentar. Nacional. Tenim el subcampió, nosaltres a Remi tenim el subcampió d'Espanya de Xàlom, de Slàlom, que és tota una sèrie d'objectes en el qual, en un temps, ha de tindre una habilitat per moure la cadira elèctrica per arribar al sub, o sigui, no, campionat d'Espanya i ser subcampió d'Espanya. Aquest ho tenim aquí ara, i és de la idea. El seu dia va tindre un reportatge i està concursant també, participant als campionats d'Espanya, any rere any, traient una molt bona nota. No hem arribat a ser campions, però sí que ens traiem una bona nota. I també participem a l'AMI, fem el tipus de boxe que se'n diu, que és un esport també reglat i competitiu. Se'n van cap a Vilafranca del Penedès, cap a Girona, hi ha una petita lliga que aglutina tot això. No? I clar, tu quan veus que marxes de Lleida, surts d'aquí, a les 7 de matí per arribar a Vilafranca del Penedès, allí hi ha la competició i t'entreguen la medalla, t'entreguen una copa i tal, claro, ja la discapacitat l'estem aparcant cada vegada més. Òbviament també hem de tindre molt en compte les noves tecnologies. Abans ja ho que comentava de l'autodeterminació, que nosaltres volem que els nanos, aquells que puguin, majors de 18 anys, la puguin tindre, ho estem treballant moltíssim també gràcies al suport de les noves tecnologies. Ara a mi, juntament amb això de l'autogestors, han fet un altre projecte que va paral·lel, projecte que comparteixen tant els nanos de Centre d'Educació Especial, que és fins als 21, i a partir dels 21, que és Centre Ocupacional. Són projectes compartits, no? I de tal manera que aquesta revista digital va i cohabita amb el d'autogestors perquè permeteixen augmentar la comunicació entre ells. Clar. Val? I de tal manera també que aquesta revista, ells són els que la fan, els que editen tot el text, sempre figurat per la figura aquesta d'apoyament, que és persona autèntic i qualificat, que permet afinar-la molt. Però, sens dubte, que ells són els autèntics protagonistes. I quan ve una persona que l'entrevisten, són els mateixos nanos nostres, els usuaris i alumnes, que l'entrevisten amb tota la forma i modo. Divina. I vosaltres, clar, la vostra entitat també, és que podríem dir de qualsevol branca, perquè hi ha exemples i referents de tot, vamos, per tots campionat cantons. Del món de natació, sí. Persones que han fet pel·lícules, tenim un funcionari, una bona noia que té les oposicions aquí a Lleida, perquè la Universitat de Lleida va ser l'únic lloc de tot l'estat que ha fet unes oposicions per a persones amb discapacitat intel·lectual, perquè no és el mateix tenir una discapacitat física que una intel·lectual, llavors té les oposicions, vull dir, coses impensables que quan vam començar fa 21 anys no ens haguéssim imaginat mai que avui en dia parlaríem com estem parlant, i només és això, donar, ells tenen un esperit de superació i ganes de fer coses i de viure, i aquest entusiasme s'ha de canalitzar i donar-li a cadascú el suport necessari. Un, per aconseguir la seva fita li farà falta un suport, doncs per això estem les entitats, però ells estan demostrant cada dia el capaços que són, les ganes que tenen de fer les coses, les ganes de viure i de poder aconseguir fites que nosaltres mai a la vida ens haguéssim imaginat al principi. No, pensar que uns joves de Down anirien a la ONU. A la ONU a defensar els drets de les persones amb discapacitat. A fer pel·lícules. Això? Pensar que seria un campionat. Però t'estic parlant de, si tirem 50 anys enrere, i jo us he de confessar, jo amb 51 anys que tinc, quan era joveneta, jo les persones, i és un exemple que he dit moltes vegades, jo les persones amb síndrome de Down eren els subnormals. I no eren visibles a les escoles nostres. I anaven amb col·legis especials i anaven passant desapercebuts perquè estaven tots reclosos a casa. Què passa? Que jo he viscut, aquests anys els he viscut amb... Els meus fills han compartit classe amb nens amb síndrome de Down, però d'una manera totalment normalitzada. Els meus fills ja no han vist ni aquesta diferència que jo vaig poder observar quan jo era joveneta. Clar, i avui
avui, poder pensar que poden estar a tots els nivells i a tot arreu. Bueno, jo suposo en part que la societat també ha millorat molt. Cal millorar aquestes coses perquè encara en aquest aspecte tenim pals a les rodes. Però tot i amb això hem millorat molt, la societat ha millorat molt i quan vas a fer aquests contes que t'he dit abans amb gent als col·legis, pues jo penso que és positiu perquè també mos valoren els discapacitats d'una altra manera. Abans no es valorava això. Abans mos miraven, no, este niño... Sí, tenim la sort que... Clar. Sí. Les associacions, clar, sou el motor. Sí. Vull dir, tot aquest canvi ha sigut gràcies a vosaltres, perquè vosaltres heu fet que sensibilitzar a totes les persones, el que diu l'Estèrio, no? Quan tu vas a contar contes amb aquests nens petits, mira, en part, jo com al principi potser et devien mirar. Ui. No, jo quan vaig entrar a l'Encudem per primera vegada, doncs, els companys em va impressionar. Però quan te relaciones amb ells, dius, no, això és un món diferent. Claro. Quan te relaciones amb ells és un món diferent, perquè dius, bueno, són unes persones maquíssimes. S'ha hagut de treballar molt, evidentment, perquè les persones que hi havia a la direcció, les persones que hi havia han hagut de treballar molt i a còpia dels anys Encudem ha canviat. I penso que és molt positiu poder fer aquests contes. Pugui ensenyar aquests companys dintre de lo que tenen, pues ara se'ns mira d'una altra manera. Cal treballar-ho molt perquè encara la societat encara no és prou conscient, se va conscienciant la societat, però crec que s'ha de treballar molt en aquest aspecte perquè, torno a repetir, a vegades hem tingut pals a les rodes i penso que és bastant trist, no? Però bueno, jo... I començar des de la cultura als nens petits, perquè jo he vist com a l'Encudem un noi sense dits tocant el piano. Sí, sí, sí. Els aquest... nens quedats, en un principi, pues mirant, ui, a veure què passa, però ell, amb tota la normalitat de dir, veniu, toqueu amb mi, mireu-me, toqueu-me. Sí, és impressionant, clar, és impressionant. Clar, quan ja els dones aquesta educació, aquesta canalla, és que ja puja que... Nosaltres som els primers que ens creiem que qualsevol discapacitat la fem capacitat. Qualsevol, en part. I evidentment que entre el camí pot haver molta frustració, i és, eh? I és. Però els tècnics, per exemple, jo no sóc tècnic de l'Arami, jo sóc un pare de l'Arami, tinc una noia de 38 anys que manca de rodes, i claro, hem tingut tota una evolució. I tot això que diem de que la societat s'ha de tindre que involucrar i tal, jo penso que els pares han fet despertar també la societat. L'han fet despertar. Sí. L'han fet despertar. Sí, sí. I escolteu, hi ha aquest problema, ajudat també, i aquests últims anys, especialment per les noves tecnologies, tal com deia abans. Però hi ha hagut un moviment també de pares que d'arrencat i han motivat tot aquest tipus de treball que s'ha arribat a fer. I ara cada vegada menys, pues, estem veient de que la discapacitat l'estem aparcant. Hem fet visibles unes persones que no ho eren i la societat ho ha rebut de forma positiva. I crec que és un bé per a tothom, perquè és un bé per a una persona que té una discapacitat, que tots ho poden ser en un moment donat una discapacitat, i pels altres també és enriquidor, perquè la societat la formem totes les persones, i el complement de les persones és el que ens enriqueix a tot, i hem de veure la discapacitat de tothom. I les entitats el que han fet ha sigut això, donar visibilitat a unes persones que no la tenien, i donar protagonisme a aquestes persones perquè decideixen per la seva vida i que la resta de les persones veguin que, bueno, pues és un mes i que, per tant, si amb un cal ajudar-lo per la vista, amb un altre cal ajudar-lo perquè no camini, amb un altre cal ajudar-lo perquè el que sigui, doncs... Pues... I era impensable abans veure, per exemple, amb una parella de dues persones... És la qualitat de vida que els hi han donat. Que visquin en parella. Ai, sí, això sí, era una cosa que... Sí. Sempre diem que les persones amb síndrome de Down són els privilegiats des de la discapacitat, perquè són els que més han evolucionat, potser, i és que la gent els mira d'una manera més, cada vegada més normalitzada, però de fet són ells que ho han fet visible, aquesta vida, perquè nosaltres com a pares podem dir sí, podem fer això, això i això, però són ells fent-ho qui demostren el dia a dia a tothom que realment són capaços. I llavors, només com deia, només cal mirar-los... Jo cada dia demostre... Només cal mirar-los, clar, el que fan. I quan t'atreixes amb una persona i veus les capacitats que té, lògicament no li veus cap discapacitat. Mira, en part, jo he fet la missa amb els Montgrins i la Meravella, que són gent que s'hi dediquen professionalment, i tinc una gran amistat amb el Martí. I tu quasi professionalment, sí, perquè fas concerts i... Sí, sí, vull dir... jo tinc amistat amb el Martí Camós i amb el Miquel Comà de Vall. I els músics de la Meravella, quan he cantat l'Ave Maria de Schubert, s'han posat a plorar. Sí, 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 clar. És cert, això. És cert, s'han emocionat i s'han posat a plorar. I a mi aquesta experiència doncs, m'agrada molt, com veure aquest altre company que toca el piano, dius, no t'he dit, i dius, bueno, això és magnífic, no?
I crec que això és... I emociona escoltar parlar de les biografies. Sí, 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 sí. Dels clàssics, perquè és que s'ho coneix tot. Té un domini de la música. Nosaltres vam fer amb la Pilar Pellegrí un programa de ràdio, però per qüestions d'horari ella no té temps i el vam hagut de deixar. Sí, que explicàveu. Explicàvem la vida dels compositors, jo portava CDs, i bueno, fèiem el programa de ràdio, a vegades venia l'home del Joan Miquel, que és un gran company, si parlàvem de Wagner, si venia la seva dona, la seva senyora, i no, hi hem fet. Va ser molt positiu fer un programa de ràdio, però va ser la meva companya Pilar, però no té prou tesores, i ho hem hagut de deixar, anem de voluntaris i ho hem hagut de deixar. Capacitats de les persones amb discapacitat. Vull una reflexió que vulgueu fer directament a les persones que en aquests moments ens estan escoltant. Pot ser reivindicació, pot ser el que vulgueu. Què tal, Estèrio? Jo crec que hem de treballar molt en aquest aspecte. S'ha d'anar als col·legis a demostrar el que són les persones discapacitades o més capacitats. I s'ha d'enfocar de cara als professors, de cara als educadors. Perquè els pares ja fan la seva tasca. Tot i cometen errors, que a vegades s'han comès, perquè a vegades ens equivoquem, i és normal que ens equivoquem, però jo crec que això s'ha d'anar treballant. I jo, pues, demano pues, que es treballi en aquest aspecte, que se'ns ajudi, i bueno, jo, gràcies a Déu, he tingut sort que els professors que he anat a cantar els ha agradat, i els puestos que hem anat a fer contes també els ha agradat. Home, i, si bueno, algú ho fas bé. Jo penso que pues, hem d'ajudar i hem de fer pues, els possibles perquè la gent no quedo pues, a casa, que no es quedo a casa, allò que hi ha pares que es pensen anar a portar el meu fill allà. Amb això estan cometent un error de no portar-lo en un lloc d'aquests al fill. No cal tindre la casa. Que el vego la gent, que sàpiguen com és aquest nano, que el coneguen i que convisquen amb ell. Divina. Sí, doncs tots som engranatges de la mateixa màquina i per tant cada persona ha de demostrar el que val i els altres veure la seva vàlua. Com diu ell, s'ha de confiar. Els pares han de confiar en els seus fills, ells han de confiar en ells mateixos i la societat en general ha de confiar en totes les capacitats que tots ni tenim i és qüestió de saber veure la capacitat per sobre la discapacitat, que tots tenim una discapacitat o altre moment o altre. Des de logo, jo tenia un professor que deia, tothom tenim un 10 amb algo. Sí, exacte. I un 0 amb una altra cosa, eh? Claro, fica't a parlar xinès. Quin paper faríem, no? O anglès, val? I en canvi hi ha pues, nens i joves que parlen molt bé l'anglès, uns altres, pues, que, bueno, tots tenim limitacions. El que hem de veure és les capacitats de tothom. I si tothom veu les seves capacitats, pues, anem bé. Josep, i la teva última reflexió? Bueno, la meva última reflexió està, jo la destinaria molt als professionals, als que estan en aquest món de la discapacitat, i també a la societat, també a la societat, perquè ens vegi com una cosa normal quan una persona passa pel carrer, es passeja, i que davant d'aquesta discapacitat que pugui veure, diguem, aquella persona normal, que d'aquesta discapacitat la faci pues, una cosa totalment normal. Que hi ha tot un equip tècnic a tots els llocs, centres i tal, que estan treballant i moltíssim i molt motivats per, tal com dic jo aquella paraula, d'aparcar aquestes discapacitats. I a la societat també donar també les gràcies perquè realment també estem notant nosaltres que hi ha un canvi brutal. Un canvi brutal. No és el que 10 anys enrere, perquè jo recordo molt bé anar amb la nana, i se la quedava mirant, tal, tot. La meva noia ja té 38 anys, no? I això ho recordo. Passar per aquí al carrer Major, i especialment els nens petits, girar-se, mirar, senyalar. Què ha passat d'abans ara? Pues ha passat de que ara vas pel carrer i gairebé ningú et mira. Això és una cosa que jo penso que hem d'agrair també a la mateixa societat. És un canvi de la societat. És una reflexió que ha fet la societat. Per tant, he donat també les gràcies a la societat. Però no vol dir que no tinguem que continuar treballant. Hem de continuar treballant. Però hi ha un canvi superimportant. No s'ha de parar. També algun dia ja desapareguem com a entitats, perquè no farà falta. Encara ens falta una miqueta per arribar a aquest punt, però també algun dia no faci falta cap entitat perquè tot s'estigui molt normalitzat. Moltíssimes gràcies per compartir aquesta tertúlia amb nosaltres i espero que pugueu vindre un altre dia. I tant. Continuarem, no? Sí, hem de continuar. I tant que sí. La discapacitat és la capacitat de ser extraordinàriament capaços. Aquest és la frase del Groucho Marx que no hem d'oblidar. Com no d'oblidar la frase del nostre lema, i és que tots som iguals i cada un de nosaltres som diferents. Us espero la setmana que ve.